tot, donar les gràcies, com ja he dit, i després explicar per a aquells que potser no ens coneixen qui és Almacelles Lliure, qui som, quan vam néixer, per què, on i quin és el nostre propòsit. Almacelles Lliure, com heu vist a l'entrada, és que feu una més internet, ja haureu vist que hi ha el portal de Facebook, allí vam néixer nosaltres. Almacelles Lliure fa cosa d'un any i mig, gairebé dos. Vam néixer primerament en un acte de protesta contra la censura que hi havia a Almacelles, perquè va haver un dia que se'ns va ocorrir criticar aspectes polítics que no ens agradaven del poble, i va haver qui va decidir que no li agradava que hi haguessin veus contràries a qui governava, i ens van amenaçar, ens van bloquejar pàgines d'internet, ens van estar perseguint durant un temps. Llavors aquest va ser el primer naixement, l'acte de protesta, de dir que ja n'hi havia prou de no poder parlar. I el següent pas va ser el ser ferms i defensar la llibertat d'expressió. Llavors vam pensar que era important i imprescindible crear algun espai obert, que en aquell moment ens ho donava Facebook, perquè per mitjans locals era impossible, i a través de Facebook vam voler crear una espècie de plataforma o pàgina on tothom que volgués pogués escriure per criticar, per defensar, per proposar, per parlar, perquè cadascú escrivís allò que pensava, allò que volgués en cada moment, ens agradés o no ens agradés, però tothom havia de tenir el dret d'explicar què és el que pensava. Llavors ens vam donar compte, en un principi, a la pàgina de protesta, sí, aquests Almacelles Lliure, mira, ara tenen un rebot, mira que estan contra l'alcalde, mira que no els agrada això, però van passant el temps i què passava? Que cada cop ens arribaven més missatges, cada cop la gent es ficava més en contacte amb nosaltres i ens explicaven històries que eren molt semblants i molt properes a la nostra. Llavors, del que va començar com un acte de protesta i va continuar com un acte de defensa dels drets de llibertat d'expressió, vam veure que allò s'havia convertit en alguna més, que en aquest poble hi havia alguna cosa que tenia que canviar, que no podíem continuar com fins llavors. I vam pensar que potser seria el moment que Almacelles Lliure deixés de ser una pàgina de Facebook i passés a ser un moviment ciutadà de gent del poble que defensem el nostre poble i l'estimem per molt que ens diguin que no, i que volem seguir endavant i volem fer coses noves amb gent nova per canviar una realitat que a nosaltres no ens agrada. Llavors clar, amb què et trobaves? És que el poble està molt bonic. Sí que està bonic, però a quin preu? Quin preu hem de pagar perquè el poble estigui bonic? La gent se'ns queixa, és que jo pago d'impost de circulació el que paguen a Lleida. És que quan m'arriba el rebut de l'aigua pago el 300% més que fa uns anys. Aquest és el preu? Un preu de tenir una llar d'infants que els nens no poden anar perquè les famílies no poden assumir la quota. De 7.000 habitants hi ha 30 alumnes a la llar d'infants. Això és una vergonya. O sigui, tenir el poble bonic no es paga amb això. De què ens serveix que l'equip de futbol del poble es tingui que pagar ells de la seva butxaca a un altre equip perquè al club del poble no els deixen jugar, perquè hi tenen preferència gent que són de fora. Aquest és el preu que hem de pagar? El preu que hem de pagar és que arribin les carrosses, algo que havia estat un acte que aquí al poble era espectacular, tothom s'hi volcava. Què ha passat aquest any? Ni una carrossa del poble. Les han fulminat. Quin és el preu de pagar de tenir un poble bonic? Que els comerciants tinguin que estar tancant les botigues? Perquè la gent de fora ja no ve a comprar Almacelles? Perquè és impossible circular? Perquè no s'hi pot aparcar? Aquest és el preu que hem de pagar per tenir un poble bonic? Això és el que volem. Que durant tots aquests anys, sí, el poble està molt bonic. I què més? D'alguna cosa de viure la gent del poble. On està la indústria que prometien? On està? Perquè cada vegada hi ha més gent que està aturada. No hi ha sortida, la gent està ofegada. No podem pagar els impostos que paguem. On està la participació de la gent jove? Ha desaparegut. Jo recordo quan jo era petita, hi havia l'esplai del forat, havia un munt d'activitats. On estan? A cap lloc. Per què? Perquè no els deixen. I des d'Almacelles Lliure reivindiquem que volem un altre poble. Volem un poble de la gent. Que ja tenim les places, que està molt bonic, sí, però ara és hora de la gent. Anem pel carrer i no hi ha ningú. Ningú. No surt la gent. Les festes majors són ridícules.
ridícules. És que ni la gent jove, la vida que hi havia abans per la festa major, la il·lusió, on està? A cap lloc. Per què? Perquè no volen. On està el Fidal d'Almacelles, reconegut a nivell de tota la província anys enrere, que havien d'instal·lar carpes a fora perquè no hi cabien els comerços? On està tot això? Això ho hem de pagar per tenir un poble únic? Doncs des d'Almacelles Lliure creiem que no. Creiem que el paper de la joventut és fonamental per un poble i que s'ha de potenciar la joventut, les associacions. Hem de donar vida a Almacelles. Les plantes no donen vida. Donen fotos, però no donen vida. Per tant, aquesta és la finalitat i és el camí que Almacelles Lliure volem prendre. Fins ara, si ho hem criticat molt, sí, hem criticat, s'havia de fer. Durant 2 anys ningú ho ha fet. S'havia de fer, s'havia de criticar. Però ara és el moment de donar propostes i de tirar endavant. I d'ensenyar i demostrar quin és el nostre projecte de poble. I en el nostre projecte de poble hi entren els infants, hi entra la gent jove, hi entra tothom, amb llibertat, sense que ningú li digui a la gent què és el que pot i què no és el que pot fer. L'Ajuntament no és de quadre, l'Ajuntament són tots. I això s'ha perdut i hem de lluitar per tornar-ho a aconseguir. El poble ha de ser de la gent d'Almacelles, de tothom, sense distinció ni de color polític ni de color de pensament. Res, és igual. Què més dona el que pensa el veí de la vora o en quin partit milite? És igual, és ciutadà d'Almacelles. Si al fi i al cap tothom tenim els mateixos objectius pel poble, donar vida al poble, que la joventut tingui coses a fer, que la joventut tingui un futur en aquest poble, no el tenen. La ciutat il·lustrada ha sigut, l'enganyifa, que durant 12 anys hem estat tirant diners i diners i diners i diners i diners, 15 milions d'euros, dient últimament, per a què? Per a res. Per a res. Perquè la gent estem com estem. Llavors, des d'Almacelles Lliure, el nostre camí a seguir és aquest, donar vida una altra vegada al poble, donar veu al poble, fer una política participativa, on tothom participi a l'Ajuntament. Tothom. No són els regidors els que han de muntar les festes, és l'associació de joves. Són totes les associacions del poble, les que tenen que muntar l'agenda cultural del poble. És la gent, són els infants i els joves que volen jugar al club de futbol del poble. O la joventut que vol crear clubs nous i des de l'Ajuntament han de tenir suport. Tenim grups de música aquí a Almacelles que estan reconeguts internacionalment i aquí al poble han estat anys que no han pogut tocar per pensar diferent a qui mane. I això és una vergonya. I això s'ha d'acabar. I l'Ajuntament està per destinar els recursos a la gent, per ajudar a la gent i simplement ser un gestor de recursos. No imposar res a ningú, no tinc que ser jo qui té que fer les coses, tinc que donar llibertat i recursos a la gent perquè les puguin fer ells. Perquè jo no puc dir als comerciants què és el que tenen que fer els comerciants. Ells ho saben. Jo no puc manar. Els regidors no són sers omnipotents que tot ho saben. Per tant, el nostre camí a seguir ara és aquest. És tornar a Almacelles una altra vegada als ciutadans i ciutadanes, als infants, als joves, als avis i de tothom. Així que, espero que durant l'acte d'avui us ensenyarem el que tant ens demanaven. No, és que només critiqueu, no feu propostes. Doncs avui comença el dia en què nosaltres comencem a fer i a apostar per les nostres propostes i pel nostre Almacelles. Així que, gràcies. I ara, com no sóc jo sola, Almacelles Lliure, som un grup de gent i hem fet un vídeo de presentació, perquè alguns d'ells avui no han pogut venir, per a que veieu realment qui som Almacelles Lliure i què volem cadascú de nosaltres. Gràcies.
Doncs aquest és un petit trosset de cadascú de nosaltres, no ho podíem resumir tot. I ara anem ja a l'explicació del nostre programa electoral i per no pegar-vos jo el rotllo i estar aquí 2 hores xerrant, sortirà més gent de la llista perquè sempre hem defensat que en una llista política té tanta importància el primer com l'últim. L'únic que el primer és el que s'aporta les bofetades. Però treballant de treballar tots, des del primer fins a l'últim, importants ho som tots. Per tant, ara sortirà l'Eli, que tot i que és l'últim, és una de les persones que va començar a ser lliure. És un ferm idealista i creieu que d'ell s'aprenen moltíssimes coses. Així que, Eli, sisplau.